L'Escola l'Olivera és una escola de doble línia amb gairebé 400 alumnes. Com a escola es plantegem l'objectiu de donar resposta a l'educació en la nostra societat actual i garantir l'èxit dels nostres alumnes. El nostre projecte educatiu es sustenta en quatre pilars fonamentals: l'assoliment de les competències bàsiques, el treball de la inclusió, la innovació i les noves metodologies com a aposta i a la participació de les famílies dins del nostre projecte educatiu. La nostra metodologia parteix d'un enfocament constructivista en el que l'alumne esdevé el centre de l'aprenentatge. Som una escola que aposta per la combinació de diferents metodologies i mètodes d'aprenentatge. La nostra trajectòria ens ha portat a la conclusió que no existeix una única manera d'aprendre i ensenyar i que la barreja d'aspectes més tradicionals amb la innovació genera bons resultats. Al cicle dels petits apostem per una metodologia basada en l'experimentació i la manipulació, per tal que els alumnes vivenciïn i interioritzin un aprenentatge més significatiu. Organitzem les nostres aules en diferents espais que promouen l'autonomia, generant contextos d'aprenentatge i que permet el treball més autònom. Els infants aprenen jugant, manipulant, experimentant. Aquesta metodologia fomenta la interacció amb els altres, el pensament divergent, la creativitat i la cooperació. Pel que fa al cicle dels mitjans, aquest esdevé una progressió d'aquesta metodologia més manipulativa que va evolucionant cap a una metodologia on la part digital agafa part del protagonisme. El pas a primària és un canvi molt important. Hem aconseguit trobar l'equilibri per tal que aquest pas sigui progressiu. És el cicle dels grans on ens centrem en aprenentatges més tècnics i competents a través del treball de les competències on l'entorn i els recursos més digitals tenen un paper més important. Fomentem l'autonomia de l'alumnat amb diferents metodologies a les aules com són els plans de treball. A l'escola disposem de tecnologia a l'abast dels nostres alumnes. No està present tota la jornada escolar. Els ensenyem a gestionar la informació que ens donen les tecnologies i treure el seu valor. Creiem que la tecnologia ha d'estar al servei de l'aprenentatge i fer-se servir com un recurs molt potent per la interiorització del que estem treballant. Fem diferents projectes a l'escola. A l'hort és una eina excel·lent per treballar el respecte per la natura i assolir continguts del medi natural, així com pràctiques experiencials. El fet de tenir contacte amb la natura obre als infants un món de textures, colors, olors i sabors. Aprenentatge de la llengua anglesa. Des d'aquest curs som Escola GEP. Aquest programa d'innovació pedagògica ens permet augmentar l'exposició del nostre alumnat a la llengua anglesa. Som cultura. Des de l'escola apostem pel treball de diferents dies al llarg del curs que ens permeten inculcar diferents valors de la nostra societat. Pel que fa a l'educació emocional, som conscients que un nen feliç aprèn millor. L'aprenentatge dels alumnes parteix del seu benestar i les seves emocions. La nostra escola és una escola inclusiva. Podem dir que és una escola per tothom. Intentem centrar la nostra mirada en atendre tota aquesta diversitat que està present a les nostres aules. En definitiva, la transformació educativa no es fa d'un dia per l'altre. És llaurar i sembrar diàriament, anar teixint fils i xarxes, conrear, regar, fer i desfer. No ens val l'escola del segle passat, igual que tampoc ens valdrà l'escola d'abans de la pandèmia.